som el Mauri, jo soc l'Aran i avui els nostres companys i companyes us explicaran què podem fer per millorar en aquest curs. Per ser més feliços, per treure més bones notes i per ser millors com a persones. Va, companys, endavant! Hola, som el Bernat i jo, la Carmen. Us presentarem la seguretat. Degut a la pandèmia del Covid-19, seguirem unes restriccions, que són la distància de seguretat, mantenir la distància de seguretat, portar la mascareta i rentar-nos les mans sovint. Estem contents perquè podem estar tota la classe junta i no ens han tingut que separar, però estar tot el dia amb la mascareta ens agobia una mica. Tots junts ho aconseguirem. Hola, ell és el Xavier i jo sóc el Sergi i avui us parlarem sobre la responsabilitat. La responsabilitat són les obligacions que fem dia rere dia. Podem ser responsables, doncs, tenint les mesures de seguretat adequades a l'escola, organitzant-nos l'agenda, fent les tasques i tenint molta cura del material escolar. A casa som responsables fent qualsevol tasca i a la societat ho som fent el que ens diu el Departament de Salut. Si vols ser responsable, fes-ho avui i no demà. Hola, som el Mateu i jo el Biel i nosaltres us presentarem l'autonomia. Ser autònom vol dir valdre's per un mateix, és a dir, aprendre a treballar sol o sola. Per exemple, quan estem a casa i fem tasques, fer-les sols o soles. Si tenim algun dubte o hi ha alguna que no entenem, busqueu a internet o alguna altra font fiable. I si encara continuem dubtant, pregunteu-los als pares. Tu sol o sola també aprens. Hola, Som l'Abril i el Cristian i us presentarem l'esforç. La frase d'aquest curs és: l'èxit és la suma de petits esforços repetits dia rere dia. Ens agradaria reflexionar-la a través d'un conte titulat L'enginy de les formigues. Es tracta sobre una formiga que portava una palleta que per ella era un gran pes, però quan va trobar una escletxa va utilitzar la palleta com a pont. Això vol dir que de totes les càrregues i totes les coses difícils, amb esforç s'aconsegueixen. Què és per nosaltres l'esforç? L'esforç és el valor del treball i la voluntat de lluitar per les metes que volem aconseguir. Quan ens hem d'esforçar? Ens hem d'esforçar a casa fent les tasques, com per exemple fer el llit o parar la taula. A l'escola ens hem d'esforçar fent els deures i millorant la nostra presentació. I al carrer tirant la brossa al contenidor correcte. Fins aquí la nostra presentació. Esforcem-nos! Hola, ell és el Jan i jo sóc el seu company Arnau i avui us parlarem sobre el respecte. El respecte és una característica que no hem de perdre i una qualitat que si la tens ets una bona persona. Has de tenir escolta activa a la classe per demostrar que respectes als companys i per demostrar que els aprecies una mica i has de mantenir contacte visual amb la persona que parli i no tenir res a les mans. Has de respectar tothom sense res a canvi. Fins aviat, recordeu, Tu per tots, tots per tu.